Seguint un riu de pedres d'aigua dolça a la falda d'una muntanya gegant naix una alqueria blanca de terra dibuixada que enyora tindre mar. Cada bancal fa història d'una casa, cada casa troba coses que amagar. Al trinquet hi ha una partida, la gent del poble crida perquè volen guanyar. Pa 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 para pa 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 para pa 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 para pa pa pa. Papá, ¿qué haces aquí tan temprano? Eso mismo iba a preguntarte yo. Si me se ha despertado. Voy a calentar un poco de leche a ver si se vuelve a dormir. ¿Y tú cómo es que ya estás trabajando? Oh, nada, mujer, que me he desvelado y para estar dando vueltas en la cama he preferido bajar a adelantar la faena. Pareces preocupado. ¿Cuándo se sabrá algo de los análisis? Dijeron que para hoy llegarían los resultados. ¿Por eso estás tan inquieto? Por eso, de esa cosecha dependen muchas cosas. Sabes que puedes contar con Chaume y conmigo para lo que sea. Por supuesto, cariño. Pero de momento quien te necesita es Chimet. Anda, caliéntale esa leche, no sea que se ponga a bramar y acabe despertando a toda la familia. Vale. Pero me da pena dejarte aquí solo. ¿Pena? Si a estas horas se está muy tranquilo y se trabaja mejor. ¿Te puedo traer algo de la cocina? ¿Te puedo calentar un poco de leche a ti también? No, gracias, hija. Venga, seguid durmiendo. Així que la colla ja la tenim a les vinyes, no? Sí. Quan han acabat en les terres del Falcó, els hem tornat a contractar. En Pere, tot bé? De primera. Ell se sap de què va la vaina. Este matí començaran a arrencar els esfotuts. I de seguida a plantar els nous. Molt bé, fill. Ja veuràs com ara les coses aniran molt millor. Estos ous estan de categoria, eh? Ja ho crec, ja. I no els has donat ni a xelar-se, que te'ls has papat en 2 minuts. Ja saps que de matí em menjaré un bou. I ara vaig acabar de vestir-me, que avui ens espera un dia dur. Amitín, d'artesania els ous, i el cafè, i tot, collons. Gràcies. Sí que te veres que estan boníssims. Els has ficat alguna cosa nova, que sí? No saps com trobava a faltar estos de Chunissana, perquè pa que ja en parten en mà per a la cuina. Però com tu, cap ni una. Gràcies. Escolta, ara que en part no està, t'avorriràs un poc, no? Saps què podem fer? Quan vulguis puges a la bodega i t'ensenyo tot allò. Encara et deixa visita. No sé si podré, que estos dies aniré de cap. Bé, en aquest cas ja pujaràs quan pugues. D'acord? D'acord. I com és que tens tanta feina si es pot saber? Quan acabi així me n'aniré al bar. Li vaig prometre a en Parc que ajudaria a Paqui mentre ella estiguera fora. Per això estàs fregant els mobles amb tant de garbo. Al remat es trauràs foc i tot. T'estàs burlant de mi? Ah, quin sant. Només volia dir que eres molt faenera. Per què creus que em burle? Per res. Tomàs? Tomàs? Tomàs, espera un moment, per favor. Tomàs. Tens un minut? M'agradaria parlar amb tu. Tu creus que tenim alguna cosa que parlar? Tomàs, espera, per favor. Va, digues. I dona't aire, que m'esperen en la fàbrica. Te trobo molt a faltar, Tomàs, tu no? Jo ja no puc passar ni un dia sense veure'tes. En què quedem, Blanca? Va ser tu la que digueres davant del teu fill que no tornara a aparèixer per ta casa. Ja, però és que Tomàs ho està pensant. I crec que les coses no poden continuar d'esta manera. Ah, no? I què vols? Que fas la maleta i torni a ta casa? Has parlat ja amb el teu fill?
En aquest cas, les coses estan com estaven. Si et dic la veritat, no sé què fem així, enmig del carrer. No, Ja t'he dit que tinc molta feina. Bon dia. Bon dia, diu, amb la cara de pometes agres que porta. Que t'he fet alguna cosa o què? També què m'has de fer? Alegrar-me el matí, com sempre. Recollós pandereta. Estàs més agre que un camp de llimes, eh? Au, cadascú a la seua. Però això no està bé, collons. Si diu que Picó ha demanat 4 caixes i a mi em va dir que en volia 6. Tu en saps alguna cosa, Tonet? Amb la mala llet que té estem com per a fer-li malament la comanda. Vaig a preguntar-li-ho a Raquel. Caguen la mare que ho ha fet tot, però... Ah, collons, no et pares ara! Per l'amor de Déu, va! Sí, són 4 caixes. Pico va telefonar quan tu no estaves i va canviar la comanda. Se mente igual, era només per no estacar la pota. No, ja es feien preguntar. La que no febe sóc jo, que no t'he avisat. Disculpa. No passa res. Vaig a continuar. Escolta, tu per què estàs tan atufat? Com va amb Blanca? Si no t'importa, preferiria no parlar d'això. Clar que m'importa, home. M'importes tu. No te'n recordes que em va dir que no em convenia guardar-me les coses quan Robert se n'anà? No ho sé. Vaig ser jo? Som amics, no? Estem així per ajudar-nos i tirar endavant. Quedarem així? És que m'està costant molt, Raquel. Aquesta relació ha sigut difícil des del principi. I a voltes crec que no aguante més. I qui va dir que les relacions foren cosa fàcil? De vegades cal tindre paciència. La parella s'ha de cuidar. Sí. La parella i altres coses. Què vols dir-me, Tommy? No vull clavar-me on no em demanen. Però crec que hauries d'anar en compte. Raquel, este és un poble xicotet. Tu ja saps que les xafarderies poden fer molt de mal. T'ho ha contat Diego? No, Diego no. Tonet. Sí, però perquè patís per tu, no per xafardejar. Només m'ho va contar a mi. Vaja. Raquel, jo t'ho dic perquè vas patir el mateix amb Blanca. Les dos éreu... Bo, sou dones casades. Per això t'aconsello que vagis en compte. Res més. Raquel! Raquel! Tonet? La màquina! Va, però tranquil, respira, home, què ha passat? Que s'ha fotut. Ja et vaig dir que el remat es trencaria. Però has intentat tornar a posar-la en marxa. Clar que ho he intentat, tu què creus? Però no hi ha manera. Va, anem a veure. Com vol que estigui la gent? Ben preocupats i esperant el resultat dels anàlisis. Si és que no és normal, recollons. I el més estrany és que només li passe a Joaquim. Vostè havia viscut alguna cosa com esta, pare? De plagues moltes, filla, i pedregades, i gelades també. Però com estan eixes terres, això no ho havia vist jo mai. Sembla que el falcó se li ha girat la sort, allò. Bon dia, família. Bon dia. Joaquim, de tu estàvem parlant. Perdoneu que em presente tant de matí. No hi ha res que disculpar, home. Pren cadira, va. Has desdejunat, et poso un cafè? No, no cal, Dora, gràcies. Vinc amb un poc de pressa. Vull pujar a veure com estan els camps. Escolta, Rafael, se sap alguna cosa de l'Uteco? Cap ni una. Però és pront, encara no ha arribat el correu. Ja m'ho imagine. Però és que espera aquesta carta com qui espera el nostre senyor. Van dir que arribaria avui, però no patisques. Quan sapiguem alguna cosa, t'ho direm de seguida i convocaré una reunió de la cooperativa. Te ho agraeix, Rafael, que fins que no tinguem notícies no podem buscar un remei. Estigues tranquil, Joaquim. Tu seràs el primer a saber-ho. Bé, gràcies. Au, me vaig cap a dalt. Vinga, adéu. Adéu. Ei, recollons, recollons.
Blanca, jo pegue cap a la bodega. Molt bé, Pere, que tingues un bon dia. Et trobes bé? Sí, estic un poc cansada, això és tot. Vols que t'ajude en alguna cosa? No, no cal, de veres. Estic bé, ves tranquil. No vull ficar el nas on no em toca, però portes uns dies que no alces el cap. Des que Tomàs no està així, vull dir. I és una llàstima perquè es nota que vos estimeu. I molt. Pere, ja sé que ho fas per bé, però preferís no parlar d'este tema? Ja, clar. A més, no sóc el millor per a donar consells. No és això, és que m'estimem més no parlar d'això, gràcies. Molt bé, com vulguis. No he volgut molestar. Només que Conxeta m'ha dit com estan les coses. I també he vist a Xavi de morros. Que ens agrada veure't contenta. Ja estic millor, ala. Ves tranquil. Au, ja me'n vaig. Adeu. Adeu. Pere, gràcies. El que vos he dit, fotuda i ben fotuda. I no serà que no porte dies dient-vos que la màquina no aguantaria tanta matraca. Si jo estic així tots els dies... Collons, Tonet, sabré jo... no començaràs altra volta amb la cançoneta. Clar que comence. Què vols, un diploma? Sí que vull un diploma. Ja està. Es crida el tècnic i prou. I què fem amb les comandes? Quantes caixes ja ha fet, Estonet? Jo crec que per al repartiment d'avui n'hi ha prou, no, Tomi? Per avui sí. Però demà què? Ho apanyarem. Ara cridaré els clients que esperaven les comandes demà i els diré que li les portarem després demà o a l'altre. El que cal fer és canviar la màquina dels collons. A veure si vos decidiu a comprar-ne una que tire més botelles. Tonet, això ho sé jo des de fa temps igual que tu. O és que et penses que no vull canviar la màquina? I? Ara, quan parle amb els clients, aniré a parlar amb don Joaquim. Igual ara es convenç. No ho tindràs fàcil, que amb els problemes que té amb la collita, l'home no voldrà soltar ni un xavo. I què fem? A veure si podem ser un poc més positius. Perdona, Raquel. Només pensava en veu alta. Oh, va, carreguem la furgoneta que jo pega a fer la ruta. Jo he d'anar pel correu, que la Xet està esperant la carta del Peri. No, primer carreguem la furgona, amante. A veure si per 5 minuts acabarà de fotre ixa collita. Oh, va. Hoy te has puesto muy pronto a preparar la comida. Me apetecía cocinar. Además, como no está en par, soy el ama de la cocina. ¿A ti te gusta la comida que hace la tía? ¿Sí? ¿Y si dice que no lo mando al bar a comer? ¿Cómo estar en par en Barcelona? Pues pasándoselo bomba con el fotógrafo. ¿Te imaginas que se casa con él y nos dejan compuestas y sin chica? Pues a comer todos al bar y asunto arreglado. Eso digo yo. Ay, ya me he descontado con las cantidades. No pongas mucho, tía. Ya has visto lo poco que está comiendo mi padre desde que ha pasado lo de las tierras. Hoy ni ha desayunado antes de ir a trabajar. A mí me lo vas a contar. De madrugada estaba en el despacho. O sea que tampoco está durmiendo mucho. Está muy preocupado. Por eso quería que comiéramos pronto. A ver si podemos dar un paseo con Chimedia, si se distrae. Buenos días. Buenos días. ¿Cómo estás, campeón? Hola, cariño. ¿Te pongo algo para desayunar? Un buen bocadillo, María, y ahora. Que el pare ve de entrenar. Y té més fan que un mestre d'escola. Pero, hijo, ¿cuánto entrenas tú? Esto no para, Teresa. He hablado con Riverita y parece que la revancha es cosa hecha. Solo falta decir la fecha. ¿Y tu padre no está? Ha ido a ver las tierras. Pero mira que es cabezón. Anoche le dije que me esperara que volviera de Valderreu. Pobre está muy nervioso. Ya, no me extraña. Esa cosecha se puede perder entera. Él dice que alguna solución habrá. Bueno, pues si lo dice tu padre, es que es así. Bueno, voy a la ducha y luego subo a verlo a las tierras. A ver si se puede hacer algo antes de que lleguen los análisis. Ale, Chimet. Según la mare. Eso me lo como luego. Pues sale, Chimet. A desayunar.
Hija, no te preocupes. Seguro que tu padre ha salido de muchas peores que estas. Todo se va a solucionar. Hola. Esto, net, un bastant de pressa. A Valderreu a pel correu. Em ves a mi o què? Amb tu en la moto, no, que encara sóc massa jove per morir. Vinga, va, puja. No, de veres, Tonet, és que he de fer uns encàrrecs per a don Celestino, que sembla que s'ha quedat sense fi de missa. Recollons pandereta. Ell se retorba més ràpid amb el vi que jo amb la moto. No sigues mala bèstia, home, que és retorn. Hola, Tonet. Hola. Feia el Xavi. A què no saps, Anitín? Xavi no s'atrevís a pujar a la moto. No, no és això. Ja t'he dit que estic ocupat. Ocupat i una mec. Tens por de la velocitat. Anitín va vindre a Valderreu amb mi a tota virolla i no va dir ni pruna. Com que a tota virolla? Si sa moto tira menys que el carro de Montío. I això que està parat. Bé, Xavi, a veure quan portes a la xicona a la font del Lliri Blau, que és ben bonica, i així l'únic que te tens per a treure-la a passejar eres tu. No sé jo si tindrà tant de temps, que alguna volta l'he anat a buscar i mai no el trobe. M'has anat a buscar? Bé, xicons, que la gent està esperant el correu i vosaltres no me feu que fer-me xerrar. Me'n vaig. Sí, jo també, que encara he de preparar la missa. Vinga, adeu. No anaves a pel vi? Sí, després. Tonet, este xic és un poc estrany. És un tros de pa. Sí, però és tan sec que sembla pa de desposseir. El que passa és que està tancat massa temps en el seminari i en veure una xicona guapa es posa molt nerviós. Au, me'n vaig. Adéu. Adéu. Bon dia, Joaquim. Home, Blai, bon dia. Vols alguna cosa? No res, que anava cap a la bodega i vos he vist així. Com està la cosa? Ja veus, malament. Estem mirant a veure què es pot salvar. Se sap alguna cosa de l'informe del pèrit? Sembla que encara no ha arribat. Rafael m'ha dit que en quant el tinga convocarà els cooperativistes. Bon dia, Joaquim. Com estàs, tio Blai? Així estem, fill. Què? Es pot fer alguna cosa? Això m'agradaria saber a mi. Si es pot fer alguna cosa. Caguen-sos. Però què pot haver passat? Només de veure com està, fa ganes de tirar-ho tot a rodar. Va, Joaquim, que encara no se sap res. Esperem almenys a veure què diuen les anàlisis. El teu gendre porta raó, Joaquim. Potser serà millor baixar al poble, que així no fem res. Au, jo pegue cap al celler. Però ja sabeu, Si vos puc servir per al que siga, no dubteu en cridar-me. D'acord, Blai. S'agraeix el detall. I tranquils, que ja veureu com al remat tot s'apanya. Gràcies, tio. Adéu, fill. Adéu. Ui, la xiqueta molt bé, fent-se fadrina. Ja ho tens tot, no? Tot. El pa, els sous i les tornes. Ale, adéu, Califà. Hola. Adéu, xiquet. Bon dia, tia. Bon dia. Ma mare no està? No, se n'ha anat al llevador amb Dora. Ahí tens l'ametla que t'agraden tant. Què? Hi ha ganeta, no? És que encara no he esmorzat. Vinc a per una botella de vi, per a missa. Una altra? Collo, don Celestino. Sí que li pega bé quan combrega. Fa 2 dies li'n vas donar una. Ale, pren. Xavi, escolta. Podem parlar un 15, tu i jo? És que ara tinc un poc de pressa, don Celestino. Ah, que són 2 minuts. Que s'espera don Celestino un moment. Vinga. Seu amb mi a la taula. Tu diràs? Tu com veus a ta mare? Un poc trista. Això és tot, tia? No. Escolta. És que he escoltat moltes coses. Sí, pot ser. Però cap de trellat ni sencera. Vinga, va. Què em vols dir? Que ta mare no està bé, Xavi. Que van passant els dies i cada volta està pitjor. Que les coses no s'apanyen. Ja, però ja s'ho buscat. Jo no puc apanyar les coses. El que ha fet ma mare està mal. Ma mare i Tomi no poden... Ta mare i Tomi s'estimen, encara que no t'agradi. Ella està molt fotuda. Ha passat les del purgatori. Sí, per ahí passen moltes dones i no van ajuntant-se amb qualsevol. Xavi, això sí que no, Escolta, Tomi no és qualsevol.
Ell és l'home que la va treure del pou on la va deixar ton pare. Tot gent diu el mateix. Si vas a clavar-te amb mon pare, me'n vaig. Clar, i et xoques el cap i no t'enteres de la missa a la meitat, no? Xavi, ton pare és ton pare. I l'has de voler com s'ha de voler a un pare, però has de saber la veritat. I quina és esa veritat, tia? La que et va dir Tommy i no vares voler escoltar. Tot això era cert. Ton pare va deixar prenyada una dona alemanya i va abandonar ta mare. Tu com creus que es va sentir? Més sola que la una i amb un fill encara per criar. Ja, però jo no tinc la culpa del que No, va tu no passar. tens la culpa, Xavi. Però per tu no veu a Tommy. Ha triat ser infeliç. Perquè et vol moltíssim. Perquè no vol enfrontar-se a tu. Això és just. No ho sé. No, suposa que no. Però el nostre senyor... No, No. Això no és just. I tu saps, eh? I què vols que faci, tia? De moment que penses un poquet en el que estem xerrant. Eh? Atent, Pere. Has de dir-los als de la colla que quan acaben de podar comencin a estirar els ceps i enxuntar els sarments. Demà mateix ens posem a enjuntar. I per la collita no patisques, que farem el millor raïm d'Espanya. Home, i un poc menys també em conformaria. I quan tinguem el raïm, a fer un vi de categoria, ja veuràs. Et veig content, Pere, i m'alegre molt. Què diu Conxeta? Està molt agraïda. Esta feina meva ens ha vingut molt bé els dos. I ara que has tornat encara anirem millor. Bon dia, cavallers. Tommy, com estàs? Bé, molt bé. Ja fa dies que no sabem res de tu, per casa. Ja, molta feina. Ja m'ho imagine. Per així, tot igual. Preparant les vinyes. I si no voleu res, cap allà que me'n vaig. Ves, Pere. I digues als homes el que hem parlat. Que se t'ha perdut per així, rei. He vingut a buscar-te perquè m'acompanyes a fer la ruta. A veure si acabem de col·locar el tabac que ens queda. Collons. N'hi ha molt que repartir? Home, de les visites d'avui quasi tot el món m'ha demanat. 30 o 40 cartons. Què és? Que no m'agrada. No m'agrada que aprofiten la ruta de les llimonades per a col·locar el tabac. Sí. I per ahir, Sara? Si no m'equivoque, la idea va ser teua. Ja, però igual no va ser tan bona idea. No voldria que Raquel ho sabera. Ah, collons. Ja han aparegut les tisores. Raquel no té per què assabentar-se de res. Que jo em xugue més que tu. I a més, que nosaltres no li fem mal a ningú. Això ho diràs tu. Mira, Diego, ningú obliga els clients a comprar. Deixem les llimonades i els que volen, que són la majoria, es queden el tabac. I ja està. Els clients saben que Raquel no té res a veure. I a més, hem d'aprofitar avui que demà no hi ha ruta. I això? L'embotelladora s'ha espatllat. Esta vesprada ve el tècnic. Bo, anem o què? Que sàpies que m'ho deixa tot penjat per acompanyar-te. Ei, l'última partida, no? La penúltima, company. M'he compromès amb Forner a fer-ne una altra. Havien quedat que l'última era esta, Tommy. Una més i prou, Dieguet. Necessito aquests diners per anar-me'n del poble. No saps les ganes que tinc jo també d'acabar amb tot això i picar sola. Bé, però d'este tema ja parlarem. Va, hago a fer la ruta. Joaquín, tu hija tiene ojos en la cara y ve que ni comes ni duermes. ¿Cómo quieres que no esté preocupada? Igual deberías explicarle algo. ¿Y qué ganamos diciéndole más? Ella no entiende de negocios. Ya, pero Asun quiere ayudarte. Ya lo sé, pero de momento prefiero dejarla al margen. Como quieras. ¿Cómo va la cosecha? Tiene muy mala pinta, Teresa. ¿Pero podrá salvarse? No sabremos nada hasta que no tengamos los análisis. Hasta entonces, no sé por dónde tirar. Seguro que algo estás pensando. Por ahora, lo único que pienso es en qué podemos hacer para no acabar perdiéndolo todo. Encontrarás la solución, como siempre. Se me está yendo todo de las manos, Teresa. Creo que me he equivocado en todas las decisiones que he tomado últimamente. ¿Pero por qué dices eso, hombre? ¿En qué te has equivocado? En todo. En el cambio de cultivo, en la compra del terreno. Pero sobre todo me arrepiento de haber hipotecado esta casa. Una cosa ha llevado a la otra.
No puedes culparte de eso. Si perdemos esta cosecha, no sé qué va a pasar. ¿Se puede? Claro, hija, pasa. ¿Cómo estás? Muy bien. Volia parlar amb vostè, si té un moment. Clar que sí, filla. Agafa cadira. Yo os dejo tranquilos. ¿Quieres que te prepare un café o algo de comer? No, muchas gracias, Teresa. I com estàs, Raquel? Bé, molt bé. Rafel! Tranquil, home, que estic ací. Què passa, que vens tirant el lleu? He anat a Valderreu a pel correu i en quant he vist la carta d'Uteco me n'he vingut corrent. A veure. A veure. Així està, tinc. Caguen-sos. Què diu? Males notícies. Escolta, Tonet, peste corrent a avisar del Joaquín i tots els cooperativistes que pugues trobar. Els dius que tenim reunió urgent. A veure qui trobe. És veritat, és la una. A aquestes hores la majoria estaran a casa preparant-se per a dinar. Va, jo vaig a la botiga a telefonar al meu cosí perquè baixa immediatament de la bodega. Molt bé, avisaré els que puga, eh? Vinga. A quina hora és la reunió? D'ací a un quart d'hora es veien tots al bar. Molt bé. Mon pare, a València, posant un poc d'ordre a la notaria, que ja se sap que quan no està l'amo... I vostè, com ho porta? No tinc per què enganyar-te, filla. Encara no sabem què punyetes ha passat en la terra. I això em té preocupat. Sí que em sap greu, don Joaquim, i més portant-li les notícies que li porte. No em digues. Què ha passat ara? No, res, el que esperàvem des de fa temps, embotelladora que s'ha espatllat. I què heu fet? S'ha hagut de parar la producció? Això és el problema. Però res, hem telefonat el tècnic perquè ens dona pressupost de la reparació. I què vos ha dit? Encara res. Però jo pense que això és pa per avui i fan per a demà. I aquesta màquina no aguanta la producció. Crec que hauríem de pensar en comprar-ne una nova. Jo ara no estic ni per a comprar un torro de Viena, Raquel. Ja. Només vull que tinguem en compte que amb una màquina nova augmentaríem la producció i els beneficis, clar. No, sí, tot això està molt bé, però ja t'he dit que ara a mi no em ve bé. Igual, més endavant... D'acord, don Joaquim, no se'n parle més. Ja quan estigui tot solucionat ja parlarem. I de moment a veure si el tècnic soluciona alguna cosa. Dona, sempre hi ha una solució per a tot. Si estàs interessada, jo estic disposat a vendre't la meva part de la fàbrica. Així podries fer i desfer. Comprar-li la fàbrica, don Joaquim? No veig com. No tinc prou diners i jo podria oferir-li un preu molt baix, però no seria just per a vostè. Ja. Gràcies, Raquel. I heu parlat amb els clients? Bon dia. Si busques a Tonet, ara no està. Hauràs de tornar en acabant. No busca Tonet. Volia parlar amb tu, si pots. Tu diràs. Bé, abans de res volia disculpar-me pel meu comportament. Jo no sabia que... Mira, Tomàs, he estat pensant i he vist que les coses no són sempre blanques o negres. T'ha enviat ta mare a dir-me això? No. Ella no sap que he vingut. Jo només vull que ma mare estiga bé, però sembla que amb el meu comportament no ajude. I jo no vull fer-la patir, ja l'ha fet a patir per mon pare. T'ho ha contat tot ella? No. Ma tia Conxeta m'ho ha dit. Bé, m'ha dit el que tu ja en digueres. Ho sent molt, Xavi, de veres. Sé com et doldrà a tu tot això. Mira, vull que sàpigues que no em ficaré pel mig. Ma mare es mereix ser feliç. Sí, tens raó. S'ho mereix. Es mereix tot el millor que els dos li puguem donar. Bé, això és tot. Gràcies per escoltar-me. Gràcies a tu, Xavi, per haver vingut. T'has portat com un home. Només espero que encara estigueu a temps d'apanyar les coses entre vosaltres.
Jo també ho espere. No sé d'on treus el temps, Anitín. Ni com no arribes a les nits morteta canyades. Si no en tenies prou amb el tio Blai, ajudar al bar és el que et faltava. Que no ha sigut res, tia. Dora! Ai, tio, ja està així, la taula sense parar. No cal que vos afanyeu tant. Encara tardarem en vindre a dinar. Com és això, pare? Que han arribat els resultats de les anàlisis de les terres i ja junt al bar. Bo, jo he vingut a avisar-vos. Pare, Au, filles. vaja tranquil. Ja ho has sentit? Haurem d'esperar. Trau la costura. ¿Por qué no le dais un paseo antes de comer? Así se le abre el apetito y luego está cansadito para la siesta. Uy, pero si este no necesita el aire para que le entre la gana. Paréis que la tía no sabe comer esto de farto, ¿eh? Un poco de sol le vendrá bien, que lleva toda la mañana encerrado en casa. Pero no me apegüete, campió, que ells cametes han de treballar. Ei, ja vaig jo. ¡Ay! ¡Ay! ¡Qué mayor! Qué Y ponle mayor. también la Rebequita. No vaya a ser que luego refresque. Sí, a ver si en lugar de muchísimo calor solo hace mucho calor. I això que volia dir-vos que ja ha arribat. Espera't així, Tonet. ¿Qué es lo que ha llegado, Tonet? La carta d'Uteco, doña Teresa. La acabo de traer de Valderreu. Gracias a Dios. Què passa, Tonet? Que ja han arribat els resultats. Què diuen? No ho sé, la carta la té Rafael. M'ha dit que l'avisara que hi ha junta de la cooperativa d'ací a un quart d'hora. Al bar, no? Com sempre. Vas davant, a veure qui trobe, eh? Au. Adéu. El passeig sense el pare, Cotet? Au, Joaquim. Sí, vinga, va, afanyem-nos. Ja dia jo que eixe pardal de Diego tornaria al niu. Al remat tenies tu raó. La té pardal què? Quin pardal? Pardalet? Xavi, el fill de Blanca. L'has tornat a veure? Alguna vuelta me l'he creuat pel carrer. I? I què? Què ha passat? Què heu parlat? És que aquest xic és més raret. Ja comencem amb les rareses. Què té Xavi de rareta? Tot. Avui Tonet li ha preguntat que per què no em treia a passejar i s'ha quedat mut i s'ha posat tot roig. Igual és que quan està amb tu no sap què dir o com parlar-te. Ui, en valencià, com tots. A veure qui està fent ara la pardala. Tu eres molt curta o molt llarga, filla? El que vull dir és que igual li agrades. I per això es queda mut. Que jo li agrade. Però Xavi no va per a retor. Xavi és molt jove. I només que coneix el seminari. Això no se sap on acabarà. Ei, què hi ha, Joaquim? A veure, Rafael, què diuen aquestes notícies? A veure, un moment de silenci, per favor. A veure si poden començar. Tira-li, Rafael. Bé, han arribat els resultats de les anàlisis que han fet els peris d'Uteco. Me'ls acaba de portar Tonet fa no res. I què diuen, Rafael? Hi ha novetats. Per alguns bones i per altres no. Les úniques terres afectades són les teues, Joaquim. La resta, que també va ser analitzada, no tenen res. A veure, això és definitiu? Així diu que han fet les proves 2 voltes i no hi ha cap dubte. Però què ha passat? Ahir diu que tenen aquestes terres. El peri diu que ha sigut per una mala utilització de l'herbicida. S'ha tirat on no tocava, a les plantes, en comptes de la terra. Per això s'ha fotut la collita. Què dius tu? Això no és possible. Aquestes terres les vaig fumigar jo. Des d'ara vos dic que les anàlisis estan mal fetes. També diu que l'aigua no té res, que està neta. A mi què mireu, che? Jo sé perfectament el que faig. Ningú de vosaltres em va ensenyar com es fumiguen els camps, està clar? Tranquil, Ferri. Tots ens podem equivocar alguna volta. Però què dius tu? M'estàs acusant o què? Tu clava't en les teues coses i no fiques el nas on no demanen. Jo vaig fumigar com Déu mana, com he fet tota la vida. Tranquil, ara el que cal és buscar una solució. Però com vols que estiga tranquil? Què vols emmerdar-me davant de tot el poble? Fill de puta! Che, tu, Ferri, esa boqueta, ja està bé! Ja n'hi ha prou! I tu, Ferri, a veure si ara tindrem nosaltres la culpa de com tires tu l'herbicida i on el tires, collons! Com jo què? I Sant Carrer Valent i motor de Sant Costa, por parte, Ferri! Fes el favor de callar d'una vegada! Senyors, la cosa està clara, no? Aneu-vos en tots a la merda.
Sí. Diu, és una cosa ben estranya. Amb l'experiència que té este xic. No sé com li ha pogut passar això. Rafael té raó, don Miquel. Ferri serà un bon treballador, però qualsevol la pot cagar alguna vegada o tirar un producte equivocat. Anem a veure. Ara el que cal és trobar una solució per a salvar les terres de don Joaquim. Però, home, ses manetes. Tu què t'has pensat, que estem a Califòrnia o què? Ho dius per les xiques guapes que em trobo al carrer? No, ho dic perquè sé com és este poble. I tu t'és més cara que esquena, i d'esquena m'ha servit. M'encisa quan en renegues. Com és que no estàs a la reunió de la cooperativa? Quina reunió? No sabia res. He acompanyat a Tomi a fer la ruta. I de camí hem passat per Valderreu a replegar els papers. Han arribat els informes i encara estan al bar? No vols anar? No cal. Segur que han anat per mon pare. A més, que si estan parlant de les terres, les nostres estan de categoria. Tu mateix. Tomi m'ha contat allò de l'embotelladora. Ja l'han apanyada? Esta vesprada ve el tècnic, a veure si pot fer-se amb ella. En eixe cas t'és lliure. Què et pare si dinem junts? No sé, quan jo dic que tu no estàs bé, no m'has sentit o què? Tu i jo dinem junts molt bonic i que s'entere tot el món, no? I para el carro que de seguida t'empuches. Que tampoc vull que dinem al bar. Un altre dia, Diego, que este matí ja m'he deixat el dinar preparat. Perfecte. Em convides a la casa. Com menja un, mengen dos. No diuen això? I al cabut també li diuen casporrut. No ho havia sentit mai? 1.000.000 de vegades. És una característica essencial del caràcter dels Sanchis. Què passa, Raquel? He dit alguna cosa que t'has molestat? No, no, que va. Tens raó amb això del caràcter dels Sanchis. Mai no vos doneu per pensuts. Però em convides o no? Anem a veure. Així, en el segon full, venen les recomanacions per intentar salvar les collites. Què diu? S'han de regar els camps ben a fons, per tal de netejar l'herbicida de les plantes. I tu creus que així podrem salvar alguna cosa? Home, jo crec que hauríem d'intentar-ho, no trobes? Caguen sos! Què passa, Joaquim? Que això caldrà fer-ho quan abans millor i a mi demà no em toca regar. Ja. Demà li toca la pedrera, no, Jaume? Sí, pare. Bé, en aquest cas, això ja està apanyat. Demà regues tu, nosaltres podem esperar. Avui els ha tocat al Joanot, al Sotorlí i a 4 o 5 més. Però ara la base ja està omplint-se. I a mi aigua ho rentarem tot, ja ho veuràs. Gràcies, tio Pep. I a tu també, Rafael. Però ara cal no dormir-se, que n'hi ha molta feina. Esta vesprada han de planar les terres i fer uns cavallons per a que l'aigua filtre millor. Va, jo pujaré amb vosaltres. I jo. Tanque l'Ajuntament i au. Au. Allí estarem, Joaquim. Tots a una. Gràcies. Gràcies a tots. Encara no m'expliqui com fer-li. No m'ho puc creure. Vinga, a treballar. Au. Anem. Paqui, posa'm una casalla, fes el favor. Tens el favor. Què hi ha, mare? On has estat? Que don Celestino t'ha fet alguna comanda o què? No, no he estat amb don Celestino. He estat parlant amb Tomàs. Ai, fill, què li has dit? No, no patisques. Crec que no ho he fet bé amb ella. Bé, i amb tu tampoc. Això ho dius de veres, fill? Ho penses de veres? Sí. Mira, mare, jo no puc aprovar el que esteu fent Tomàs i tu, però... Però què? Miraràs cap a una altra banda, no? Això no ho vol la mare, eh? I què vols? Tornar a veure aquells ulls que em volien tant quan només eres un xiquet. Estos ulls et volen igual, mare. En aquest cas, si em volen igual, podria el meu fill fer-me un beset d'aquells que em feia abans d'anar-se'n al seminari. Que ho sé molt, mare, de veres, jo no volia fer-te patir, t'ho juro. Va, ja està, ja està. Ja està, carinyo. A partir d'ara parlarem més, eh? Se n'acaben les paraules a mitges. Au a dinar, que con s'empastre l'arròs la tia Conxeta es mata. Sí. Sembla que el falcó ha alenat un poc, l'home. Sí, això sembla. Che,
No entenc què pot haver passat amb l'herbicida, Ise. No sé. Ferri s'haurà enganyat i haurà tirat una altra cosa. Però sí que és estrany. No sé, Che. Bo, ara el que hem de procurar és salvar tot allò que puguem. En això estem. Au a les terres de Joaquim o què? Ei, de veres vol pujar? A veure si s'enganxen tant d'esforç. Tu que m'he d'enganxar, tu? Qui ho anava a dir fa un any? Que avui estarien disposats a ajudar al falcó d'esta manera. Ei, això és el berenar? Encara no s'acaba de dinar i ja vols berenar? És que esta coca té una pinta més bona que la cupletista aquella que va vindre al bar. Vostè no va tastar la cupletista ni tastarà la coca. Què espera, Raquel? Ara li la portaré de camí a la botiga. Au, va, volantiner, ens n'anem ja o s'estima més quedar-se a fer una becadeta? Tira, va, que t'agrada molt fer la sorneta. I no ens encantem, que encara hem de replegar a Jaume i a Joaquim. Vinga. Adéu. Au, filla. Allà, jo. ¿Qué no ho has visto, qué? M'ha deixat amb el cul a l'aire davant de tots eixos pollosos. Però si el pobre don Joaquim no ha dit res. És que ho hauria d'haver dit. Em caguen sos. I defensar-me, que m'he deixat la pell treballant per a ell. Ferri, l'has de comprendre. Se li ha fotut tota la collita. Però si m'ha foradat amb la mirada. I no ha segut ni per a preguntar-me. Encara que no pregunte, tu vas, li ho dius i en pau. El malparit eixe de Tonet li ha faltat temps per a tirar-me les culpes. Va, Ferri, no la tinguem. I Rafael, fill d'una ressaxa de gos. Ese és el pitjor. Ferri. Posa'm en un altre aquí. Ara què vols, bufar-te o què? És que no és just, collons. Tota la vida treballant per a ell i passant sempre per l'adreçador i a la primera de canvi ja t'apanyaràs. Ferri, plega veles que està sentint tot el món. A mi em fa un duc a la cua si em senten. El que ha passat així ho han vist fins i tot els secs. Mira, el que has de fer és calmar-te un poc, pujar als camps i parlar amb don Joaquim. A què de pujar jo? A dir-li que tu no eres responsable. No m'has dit que no és culpa teua? Què penses? Què estàs rumiant? Allí al magatzem tenim l'herbicida junt a un producte per als paràsits. I ara sí que es tira directament sobre les plantes. Però no, collons, no, que jo ho vaig fer bé, Paqui. Ferri, potser t'enganyaràs de producte? Tu també? Que no, Paqui, jo vaig tirar l'herbicida com tocava i la quantitat justa. Però si ho he fet més de 1000 voltes. Això és el que has de dir-li, don Joaquim? Ja ho veurem. Au, me'n vaig. Ferri, atent. Si les coses si s'entortes i necessites faena, sempre li podrà ser útil al meu fill a la bodega. A ella faena cabassaes. Moltes gràcies, don Blai. No li dic que no. Si no li importa, don Blai, jo ve cap a la bodega, que allí encara hi ha feina. Molt bé. Ves fent marxa, que ara de seguida vas jo. Adéu, Pere. Adéu, Paqui. Pren, Paqui. Les 2 dinars. I guarda't les tornes. Moltes gràcies, don Blai. Gràcies les teues. Quin xipirón sense estret. Són l'especialitat de la casa. No m'estranya. Escolta, Paqui, tu que el coneixes bé, este Ferri què tal és? Ferri? Encara no s'ha vist home més treballador, don Blai. Irresponsable, que mire com es posa quan no es fien d'ell. Sent així ja li pots dir que no patisca. Que a la bodega pot vindre quan vulga. Moltes gràcies. Vol un herbero? Convida a la casa. Vinga, va. Tan matí com he alçat per a preparar el dinar i mira, la cuina s'ha quedat. Si vols encara puc pegar-mos. Va, Diego, que tanta dolçor al remat pot embafar. Ei, deia de pegar-li mos al dinar. Què t'havies pensat? Havia pensat que jo no sé si està bé tot això. Estic d'acord. És l'última vegada que es queden sense dinar res. Què pot ser a aquestes hores? Segur que és Tommy. Li he dit que vindria per a convidar-te a dinar. Ah, perfecte. Ara també li contes quan es veiem i quan es deixen de veure? T'ho dic de veres, Diego. Has de ser un poc més discret. Raquel, filla, que bé que et trobe a casa. Mira, Dora, mira qui ha vingut a fer-me una visita. Té un nebot. Hola, Diego, com estàs? Molt bé, tia. I ton pare està bé? Sí, suposa que ja està a la bodega. Res, xica, que com sé que t'ha agradat, he fet una coca. Ah, moltes gràcies, Dora, ja saps que m'encanta. Mira, si vols, prepara un cafè i ens prenem un trosset ara mateix. No, deixa-ho, filla, que n'acabe de prendre. A més, tinc molta planxa. Ala, adéu, Diego. Se n'assabenta de tot, estic segura. No passa res, dona.
Després em passe per sa casa i li dic que he vingut a preguntar-te per la màquina. Sí, home, però tu què et penses? Que Dora es xucla el dit o què? No facis res, que ja parlaré jo amb ella. Esta vegada, fes-me cas, per favor, eh? Si no fora per vosaltres, no sé com m'ho hauria apanyat. Per això és tota la família, Joaquim. Quina faenada, tu. Quan treballes la terra, sí que sembla gran. Cada pan de terra que treballis deixa una marca en la mà. Au, pren un poc, que amb un colpe de vi les penes són menys. Ara amb el rec, l'aigua rentarà els camps a fons i salvarem bona part de la collita. Això espere. Hem de confiar en els consells del Pèrit. Eixos no solen enganyar-se. Déu t'escolta, Rafael. Els que han durat poc han sigut don Miquel i el Iaio. Sí, ja ho havia dit jo. Això sembla que està caient. Ja no tenen edat per a xocar el llom molt de temps. Millor que s'estiguen al bar tranquil·lets, que així no parava de donar instruccions. Sí, sí. Que si això més alt, que si el cavalló més ample. Sí, ni que estigueren fent una paella, tu. Sí. És que... Collons, sí que són pesats, sí. Vinga, Joaquim, un colpet. Vinga, va, un altre. Vale, Emilieta, 2 pesetes. I 30 cèntims. Ai, el canvit. Adéu. Adéu. Hola, Tomàs. Què hi ha, Blanca? Ja veus. Espera. Deixa'm començar a mi. Avui ha vingut Xavi a veure'm. I m'ha demanat disculpes. Ja ho sé. Ja m'ho ha dit. Ese xic val molt, Blanca. Se li nota que pateix molt per tu. A mi també m'ha parat molt de trellat. Jo volia disculpar-me per com m'he comportat últimament. I per totes les coses que t'he dit. Tomàs, jo... I vull que sàpies, Blanca, que t'he trobat a faltar. Molt. Però si no el mantenia ferm, m'haguera desfet com un flam. Saps què volia dir-te este matí? Que havíem de trobar una solució, a pesar del que diguera Xavi. Però necessito estar amb tu, Tomàs. I jo amb tu, Blanqueta. De tota manera, anirem espai, per a que el xic vaig acostumant-se. Com tu vulguis, carinyo. De moment em quedaré un temps més a la fonda. Almenys ja no ens haurem de veure com dos lladres, no? Clar que no. La que se ho estarà passant de categoria si em para a Barcelona. La ciutat és preciosa, tia. Pots estar tota la setmana passejant que no te l'acabes. Bona vesprada. Moleste? Molestar tu, passa fava, i seu amb nosaltres, que de seguida et poso jo a trencar batxoques. A veuràs quins pastisses t'he fet. Dora, podem parlar? Aritín, filla, vols anar a la botiga i em dus l'encàrrec que li he fet a Blanca? Molt bé, tia. Adéu, Raquel. Adéu. Hi ha aquells pastisses més bons. No, gràcies, que m'he menjat la coca que m'has portat. Estava de cine. Que no s'entere ningú de la casa, però l'he feta per a tu. Parlant de la coca, Dora. El que has vist avui, vull dir que Diego estava amb mi, però... A mi no m'has de donar explicacions, filla, ni una. Ja ho sé, però vull fer-ho. Primer perquè entre Diego i jo no hi ha... Encara que ho haguera. I segon perquè no vull que qualsevol manifestera t'ho diga pel carrer. Deixa-ho estar ja, collona, i seu. No vols escoltar-me, no? Va, digues, com estava la coca? Molt bona. M'alegre. I a les cotorres del poble, deixa-les que xarren. Que amb un poc de sort es mosseguen la llengua i es queden per a pernoliar. Tina. Com va això de la màquina? Ah, ja ha deixat el tècnic amb Tonet. Amb Tonet? El bar estaran ell i el tècnic. Sí.
Buenas tardes. Quería ver a don Joaquín. No está, Ferri. Subió a las tierras con Rafael y con Jaume después de comer y todavía no ha vuelto. Es que quería hablar con él. Ya, pero no está. Cuando llegue yo le daré el recado. Gracias. Buenas tardes, Teresa. Menuda pinta, parece que te haya atropellado un carro. Por como me dura todo, no te diria jo que no. Què vols? Vull parlar amb vostè. Molt bé. Passem al despatx. ¿Cómo ha ido? ¿Todo bien? Bien, a ver si a partir de mañana las cosas empiezan a arreglarse. Don Joaquim, això que ha passat amb l'herbicida, jo no tinc res a veure. Pot estar ben segur. Fins el més sabut s'enganya o fa un mal pas. No, però no tan gros. Com vaig enverinar jo la collita? Com vaig a fumigar damunt les plantes? Per això no comprenc per què vostè no m'ha defensat a la Junta. Ni m'ha agradat com s'han clavat a mi, Rafael i els altres. Eixos desgraciats... Prou, Ferri. Per ahir no. Eixos desgraciats no tenen ni idea de com cuide jo les terres. I ha sigut el malparit de Rafael qui... Mira, Ferri, fins ací podíem arribar. I no vingues ara tirant les culpes a Rafael. Jo? Ahir me les ha tirades a mi. Si no fora perquè ell m'ha cedit el seu torn de rec i m'ha ajudat a treballar als camps, no sé què hauríem fet. Que tu ni has pujat a la terra, ni sé on collons estaves. Alguna cosa més? Sí. Vostè està segur que va ser l'herbicida? L'informe d'Uteco ho diu ben claret. Però aquest informe no diu que hagi sigut jo qui li ha fotut la collita. Però anem a veure, collons! Qui ha tirat l'herbicida a les terres? Per què no ho reconeixes? Qualsevol pot tindre un mal dia. I jo no me n'oblide de tots estos anys que has treballat per a mi i mai no he tingut cap queixa. Així que vostè creu, com ells, que el culpable sóc jo, no? Per què no respon, don Joaquim? Jo li dic que no sóc culpable de res. Jo necessito que em crega. Ara no es tracta de creure o no. Ara el que hem de fer és salvar la collita. Mira, don Joaquim, jo no puc treballar per a algú que no es fia de mi. Així que el millor serà que me'n vaig. No sé si Pere t'ho ha comentat, però tenim molts projectes. Volem fer vi de qualitat. Alguna cosa m'ha dit, sí. I que està molt content que hagis tornat. Amb el teu home es treballa molt bé. Això és de veres. Bona vesprada. Hola. Anna, com estàs, bonica? Ja veus. Bé. Conxeta, vés a veure un encàrrec que li ha fet Matia Blanca. Molt bé. I tu no dius res? Ja m'ha contat Jaume que eres un bon pilotari. A veure quin dia em dona unes classes si vas trencant la mà. Ah, quan tu vulguis anem. A veure si te les trenques de veritat, que sembla a mi que tu tens mans de senyoret i no de pilotari. Ui, tu què dius, Anna? Són de senyoret o no? Tu creus que podré jugar? No sé, no sé. Per a ser pilotari s'ha de tindre les mans ben fortes. El meu cosí Jaume les té que pareixen pales. A veure, Xavi, deixa'm veure les teues. Ho veus? Ell les té molt més fortes que les teues. Ja t'ho deia jo, que sembles molt senyoret. Molt bé, Xavi guanya. De tota manera ja estic un poc major per a començar a jugar. Millor em dedico a mirar com els iaios. Jo me'n vaig a estudiar. Adéu. Adéu. Bé, jo també me'n vaig. Adéu, senyora. I senyoreta. Ale, ja ho tens tot. Està pagat, que Matia no m'ha donat diners. No tinc ni idea, però no patisques. Ja li cobrarà Blanca. Adéu. Adéu, guapa. No sé por qué te preocupas tanto. Mejor que Dora lo sepa y no le parezca mal. Si no es solo por Dora. ¿Ah, no? Entonces, ¿a qué viene tanta preocupación? A que no sé lo que siento por Diego. Estoy muy bien con él y me trata muy bien. Pero yo no sé si quiero nada serio. Pues no tengas nada serio. ¿Cuál es el problema? Yo, Asun, yo soy el problema. Que no puedo quitarme a Robert de la cabeza y lo intento, ¿eh? Y lo intento todos los días, olvidarlo, pero no puedo. Aunque sé que nunca volvería con él. Pues perdona que me ponga pesada.
Pero si lo tienes tan claro, sigo sin ver dónde está el problema. Ay, Asun, que yo no sé si Diego quiere lo mismo que yo. Jaume sabe lo de... Creo que no. Pero si Dora ya lo sabe... ¿Qué es lo que sabe mi madre? Nada, chismoso. Cosas de mujeres. ¿Qué tal en el campo? Hemos dejado la tierra a punto para regar. A ver si podemos salvar parte de la cosecha. Es pot passar. Avant, passi pren cadira. Com estàs? Bé, don Blai. Tu diràs? Que si l'oferiment que m'ha fet avui encara el manté, estic disposat a treballar per a vostè. Per descomptat que el mantinc. Jo no jugo amb el pa de ningú. Però una cosa, la bodega la porta el meu fill. Parlaré amb ell i tu pots passar-te demà de matí a veure'l. Com vostè mani. Al remat no has pogut apanyar les coses, en Joaquim, No, no he pogut apanyar-les. He parlat amb ell, però no ha volgut ni respondre. És una llàstima. No és just que no es valore com toca el treball d'un home com tu. Amb tota la teua experiència i tot el que has fet pel teu amo. Això mateix pense jo. Estigues tranquil. Ja veuràs com Diego estarà encantat de que estigues amb nosaltres. Ell també sap valorar els bons treballadors. Don Blai... perdone, no sabia que estava ocupat. Què volies? Res, que havia de dir-li una cosa, però ja ho faré en acabant. Mira, Pere, segurament, i si a Diego li sembla bé, Ferri es quedarà a treballar amb nosaltres. Així que podries anar ensenyant-li la bodega, perquè es fas una idea. Vostè mana. Gràcies per tot, don Blai. Res, home, res. Ja es veurem demà. $40 cartons ens queden, Dieguet. I acabem la segona partida. Repartim els beneficis? Va, fes 2 muntonets iguals i prou. Que jo em fie de tu. Saps què, company? Tenies tu raó. Hauríem d'haver acabat així. Ara em fot haver-me compromès amb Forner i amb l'altra partida. I això? Quina dèria t'ha pegat ara? Res. Esta vesprada he parlat amb Blanca. I què? Ja no te'n vols anar d'este poble de merda? Bé, tu què creus? M'alegre, home. Que tot siga per a bé. Escolta, Diego, vull agrair-te que encara que no estaves d'acord en agafar més tabac, t'hagis arriscat amb mi. Per això estan els amics, Tommy. A les bones i a les no tan bones. Sí, i parlant de coses bones, conta'm. Què ha passat amb Blanca? Avui ha vingut Xavi a parlar amb mi. El xicó volia disculpar-se, saps? Don Blai, que ja li ha ensenyat la bodega a Ferri i se n'ha anat. Diu que tornarà demà. Molt bé. Escolta, Pere, sé un moment que vull parlar amb tu. Vostè està segur, Don Blai? Vull dir que si li pareix bona idea contractar a Ferri. Home, si no, no li hauria dit res, no creus? Però tu no et preocupes, que si l'home de confiança eres tu ja això no va canviar. Però seria una fabada no contractar a Ferri. Ell coneix els homes i les terres, i és molt faener. No, si a vostè li agrada, no tinc res a dir. El que més m'agrada és com se'ns ha plantat a tots a la Junta. I si tio té ben posats. Volia dir-me alguna cosa, Don Blai. Ah, sí. Atent. Ja has vist el que ha passat avui a la reunió. Han fet una espècie de pacte per a salvar la collita del Falcó. I això no ho podem permetre, no trobes? No sé per on va, Don Blai. Jo crec que sí. S'ha de tornar a tirar herbicida a les terres de Joaquim. Ja ha de ser esta mateixa nit. Ja he sentit a Rafael. El rec serà demà. No crec que faça falta, Don Blai. Eixa collita ja està morta. No del tot, Pere, no del tot. O això és el que diu l'informe del pèrit. Que amb tota la feina que han fet a les terres i un bon rec, encara es podria salvar un bon tros. És massa arriscat. Algú pot estar a la White. Vostè també ha vist com es defensava Ferri. I tu què creus? Que anirà esta nit a vigilar? A Ferri el tenim al sac, Pere. I tu voldràs continuar sent el número 1, no?
Ferri i els altres es matarien per estar al teu lloc. A més, què hem estat pensant, Diego, jo, en pujar-te el jornal? Vols que et pugem el jornal, Pere? O vols anar-te al carrer i plorar-li a la dona? Perfecte. Sabia que triaries l'opció correcta. Esta nit li tires bona cosa d'herbicida a aquest desgraciat. ¿Ya has terminado? Ahora mismo. ¿Y los chicos? Acaban de subir a dormir. Da gusto estar un rato solos, ¿no? Te veo más animado. Parece que al final no ha llegado la sangre al río. Igual no. Hay una parte de la cosecha muy afectada, pero el resto se podría salvar si funciona lo que hemos hecho hoy y al riego de mañana. ¿Mano a mano tú y los Pedreguer? Sí. ¿Quién os lo iba a decir hace apenas unos meses? Lo que es una lástima es lo que ha pasado con Ferri. Tantos años trabajando para mí y ahora... A los hombres os cuesta mucho tragaros el orgullo. Bueno, ahora lo que importa es salvar la cosecha. Claro que sí. Y me gustaría compensarte. No sé cómo, pero compensarte. Que sin tu apoyo yo estaría bien hundido. Yo ya tengo mi recompensa, que es estar a tu lado. Y estoy haciendo lo que más me gusta, cuidar de ti. S'ha dormit? Què va? Esta avui està de festa. Bé, jo me'n vaig a la bodega. Jo no entenc per què has de treballar una altra volta de nit. Mira, quan torni a veure a Diego per la botiga li ho he de dir. No, tu a Diego no li dius res. Home, bé. No cal posar-se així, eh? No sé qui fa els horaris. És que la feina d'esta nit és un encàrrec de Don Blai i és millor que Diego no sàpia res. O sigui que per la nostra culpa estos dos tornen a enfadar-se. Aquests dos, deixa'ls anar. De tal buc, tal eixam. A tu que no et maregen, eh? I no tornes tard. Adéu. Adéu. Home, Diego, per fi has tornat. No se t'ha vist el pèl en tot el dia. He estat a Valderreu. Res al banc. I després he anat al bar a fer-me'n un Antomi. Vale, l'última? Vinga, va. Què tal la junta? Forteta. Hauries d'haver estat allà. Ja, però les coses s'han embolicat. I damunt Tomi m'ha demanat que l'acompanyara. Conta'm, què ha passat? Les anàlisis han confirmat que les úniques terres afectades són les del Falcó. Sembla que la cagaren amb l'herbicida. Això és de veres? Qui ho ha fet l'ha clavat fins al mànic. Joaquín creu que va ser Ferri. Home, si ell s'encarregava d'eixa faena, és el més lògic, no? Però mira, Ferri assegura que ell no té la culpa de res. I el Falcó, mut. Així que l'home s'ha sentit insultat i s'ha despatxat. La gent en este poble té molt poca corda. Ferri ha vingut a la bodega a demanar faena. Igual t'interessa contractar-lo. Com vols que el llogue? Si l'ha fotut la collita al Falcó? Ai, l'home es pot haver enganyat, qui sap. Però té molta experiència. Coneix els homes i les terres. I el respecten, Diego. I molt. Jo diria que els jornalers li guarden la vora com a ningú. Ja. I que tu vols provocar al Falcó? Che, que no. El que passa és que mai està de més tindre homes bragats i que sàpien treballar. De tota manera, li he dit que ahir manes tu. Demà es passarà a veure't i si et sembla bé el contractes. D'acord, demà parlaré amb ell. I ja veurem.
totes les guerres hi ha víctimes. I en esta sembla que la víctima és Ferri. Escolta, i tu creus de veritat que li han enverinat les terres a posta? Estic segur. No és el que penses. No jurares per la teua filla. Quina excusa tens ara, Pere? Només que eres un borratxo. Jo he carregat amb la culpa d'algun fill de puta, don Joaquim. Ja, i per haver sigut tu, t'afanyares en deixar-me penjat. Algú l'ha enverinat la terra. Vaig en compte, don Joaquim. Em sap greu el que li ha passat, perdre tota la collita. Això sí que no li ho desitja ningú. Espai, Tonet, que jo ja m'he unit. Què passa, que el retorno veuen o què? Ja t'has fet campió de pilota? Ui, sí, valenciana, vasca i de Jerez de la frontera. Ole. Què vas bufar? Xavi, però què fas? Tomi, no podem dir-li que no. A Forner, a mi ja no es pot jugar, ja t'ho vas dir. Però esta serà l'última. En quan col·loquem el tabac s'ha acabat. Que volia convidar a Tomàs a sopar. Sí, a casa. Volia parlar amb tu, saber si hi ha beneficis a repartir. Ho sé molt, don Joaquim, però amb la furgona i la reparació de la màquina. Ya, ni un chavo, ¿no? Está a punto de llegar la letra de la casa y contaba con la cosecha para pagarla. Vols dir que esta casa està en perill? Ja ho tinc tot preparat per al sopar d'esta nit. Ah, però encara és pronte, no? Tomàs m'ha dit que arribarà un poquet tard, que té molta faena. Tingues. L'última. Fica-te-la on et càpiga. M'has enganyat i ben enganyat. Caguen la mare que m'ha parit. Caguen tot.